Cada cop tinc més clar que aquest canal va més de que aprenguem a pescar tots plegats que no pas de repartir peixos. Avui entendrem què és la nata i per què monta. No us vull donar molt la xapa, així que aniré ràpid. Això que veieu a la pantalla no és cap virus, és un glòbul esfèric de greix de la llet. En la llet crua es troben repartits. I en el cas de les vaques són un 3,7%, 3,7% de matèria grassa. La llet d'ovella té un 7,5%. A les cabres, un 4%. Les búfales, amb les que es fa la mozzarella, un 6,9%. La llet humana només un 4%. I el mamífer que té més és el ronqual, amb un 42%. Què és un ronqual? És el gegant aquest de la foto. Bé, què passa amb la llet crua? Amb la llet que acabem de munyir? Doncs que els globus són menys densos que la llet i floten. Què passa si agafem llet crua i la deixem reposar de 12 a 24 hores? Doncs que els glòbuls s'agrupen a la superfície. I això és la nata. I aquest és el mètode de recol·lecció tradicional. Hi ha algun canal a YouTube que explica com fer-ho a casa. De fet, jo ho anava a fer, però hi ha alguns temes sanitaris que no he vist clar i no m'he atrevit. Però em comprometo que en un futur faré un vídeo de com extraure nata de la llet. Ara que ja sabem què és la nata, anem a veure per què monta. Aquí tenim un globo que hem partit per la meitat. Té una membrana que protegeix el greix. Quan comencem a batre la nata per muntar-la, els globus van impactant entre ells i la membrana es va trencant. Això fa que quedi greix al descobert, diguem, a l'aire lliure. I què passa quan dos globus de greix a l'aire lliure es troben? Doncs que el greix s'uneix i queden enganxats. Si continuem batent la nata, s'arriben a formar cadenes de glòbuls. I a poc, les cadenes es van juntant també. Arriba un punt que formem verdaderes xarxes. I aquestes xarxes tenen la capacitat d'atrapar, d'encapsular microbombolles d'aire. I si això passa tota la nata que tenim al recipient, tenim una gran xarxa amb milers de bombolles d'aire atrapades. I es produeix la màgia que veieu amb aquesta imatge. Fixeu-vos quines curves. La nata és quasi eròtica. Tan sols em queda explicar les dues normes bàsiques per muntar la nata. Primera, la nata té que tindre més del 35% de greixos. I per què? Perquè si no hi ha suficients glòbuls, doncs no es poden formar les xarxes i l'aire no queda encapsulat. Lògic, no? Segona, el recipient de muntar i la nata tenen que estar molt freds, entre 5 i 10 graus. I això és perquè el fred fa que part de les membranes dels glòbuls cristal·litzin. I aquests cristalls faciliten que les membranes es trenquin. D'aquesta manera munten millor i abans. Bé, no triga tant, ja sabem lo bàsic. I si sabem lo bàsic, la resta és fàcil. Recipient i nata ben freds, aire, i a trencar glòbuls. He trigat 4 minuts. Observeu la textura, és espectacular. Una passada. I podia haver acabat el vídeo aquí, però he pensat, per què no muntar nata com si estiguéssim batent els ous per fer una truita? He agafat un recipient més alt que un plat, perquè si no hagués esquitxat tota la cuina, una forquilla que sortia del congelador i vinga. I ha costat molt. 21 minuts. Però us asseguro que muntar ha muntat. Ara, si no teniu cap màquina o estri per muntar,
us aconsello abans un pot de vidre. Al proper vídeo veurem com gelificar la nata. Farem una panacota. Cuideu-vos.